I avui, a l'espai de l'entrevista, ho dèiem a la presentació dels continguts del programa que posaríem la vista en aquests dos terratrèmols de magnitud de 7,2 i 7,5, separats per només 39 segons que han sacsejat Venezuela, en un fenomen que els primers anàlisis apunten que podria correspondre a un doble sísmic, una situació poc habitual que ha despertat l'interès de la comunitat científica. Per què es poden produir dos grans terratrèmols gairebé seguits? Es poden preveure? I què ens ensenya aquest episodi sobre el funcionament de la Terra i el risc sísmic? En parlem amb Álvaro Arasa, doctor en geologia. Benvingut. Gràcies, bon dia. Molt bon dia, Álvaro. Sembla ser que sempre que tenim una entrevista tu i jo, a no ser perquè ens presenti que és un llibre que sempre ens il·lustra, és per algo que ha passat i que normalment no és massa bo. No és massa bo, no. No, bueno, el tema és complex, no? Vull dir, sí que és cert que s'han produït dos sismes, pràcticament de mateixes coordenades. Això vol dir que, d'alguna manera, la zona aquella és molt complexa, Està la microplaca del Carib i després està la microplaca al sud dels Andes, Andes Nord, i Venezuela està allí mateix. La falla passa per límit de la platja, per dir-ho d'alguna manera, i és una falla que és dextrògira, és a dir, que gira en el sentit de les agulles del rellotge. La microplaca, dels Andes, mentre que la del Carib és l'evògira, que gira al revés, o sigui, una va així i l'altra va així, i això se compensa. Llavors això vol dir que hi ha una sèrie d'esforços que s'acumulen en el temps. Han hi ha hagut terratrèmols, a 1800 i pico, a 1900, ara no són molt importants, no n'hi ha de tants, però de microsismes sí que n'hi ha perquè són els que defineixen al final les microplaques, els límits de les microplaques. I en aquest cas se tracta d'una falla de l'evògira, dextrògira, és a dir, que gira cap a la dreta i ha generat una sismicitat de 7 i d'allò, però dos de seguides. Per tant, vol dir que la tensió que s'acumula en aquestes falles són dos grans masses de terra on s'acumula, una s'allibera i després s'allibera l'altra en no res, perquè... 39 segons entre un i l'altre, i de fet el segon més fort que el primer. Sí, això pot ser, és possible, inclús a vegades han hi hagut rèpliques, perquè aquí sí que es diferencia molt bé del que és un sisme del que són les rèpliques, Aquí són dos sismes, mentre que després hi ha una sèrie de rèpliques que ja són més petites, en principi, però tot pot passar que alguna sigui més forta i tot. I aquesta és la situació. Llavors ha caigut damunt d'una població que, en principi, aparentment estan complint la norma sismoresistent de construcció, però, clar, sempre està aquell arquitecte, aquell constructor, que, a veure, tallem-ho una miqueta més junt, i, de fet, les imatges que ens estan arribant són catastròfiques totalment, i d'aquí aquesta anàlisi de la ONU que planteja de l'ordre de 50.000 desapareguts, això vol dir que estan baix de les runes, això és impepinable, i d'espanyols n'han mort quasi una vintena i altres de desapareguts, per tant, al final el número serà esgarrifós. Aquest és el tema. Per què? Perquè en 100 anys que pràcticament no hi ha hagut un sisme important, de 7,2, que tampoc no és important, a veure, no traguéssim, però que els de 8 i pico, quasi 9, que han hi hagut a Xile i coses d'aquestes, és una altra magnitud, perquè això és logarítmica i cada vegada que augmenta multiplica per 10, vull dir que aquest és el tema, Este és el problema. Llavors hi ha hagut allí una desfeta importantíssima. Les imatges són esgarrifoses i sí que es veu que, clar, tant la ona P com la ona S no són gaire perilloses, però ona P, ona S, si pots aclarir el concepte. Ona P és la primera. És la primera que ve, que és la que és compressiva i corre molt, per dir-ho d'alguna manera. Aquesta no fa res. La segona, que és la ona S, és ja ondulatòria, en la qual cosa una mica te puja i et baixa un edifici. Però després estan les ones superficials, la Love i la Rayleigh, que aquestes són, a més de transversals, se dobleguen, en la qual cosa els edificis, clar, agafen, si no tenen elasticitat, no estan construïts adequadament segons la norma per aguantar elàsticament la vibració que es produeix, òbviament se trenquen.
I al trencar-se, molts se pleguen un damunt de l'altre, tots els pisos, això és... I llavors, clar, evidentment, tothom no està passejant. Tens quasi el 80% de les persones que viuen dins de casa i estos són els que s'han quedat allí agafats, que possiblement superarem esta xifra de 50.000 persones afectades. No? El que s'està veient a través d'aquestes imatges que comentes tu, Álvaro, és que sí que ha d'haver una normativa, però sembla ser que d'aquí a que es facin els estudis pertinents se posarà sobre la taula el fet que aquesta normativa potser s'havia vulnerat en moltes ocasions, no? Pel que estem veient. Sí, no, així ha passat, i per exemple han tingut ara fa uns anys, vam estar en el terratrèmol de Turquia, i allí sí que es va veure clarament que s'havia, mitjançant unflar la mà a qui tenia a correspondre, el constructor edificava com volia. Llavors hi ha edificis que es queden perfectament plantats perquè han complert la normativa i altres que s'han plegat de forma extraordinària i, evidentment, han agafat a tothom dintre, perquè per més que còrrigues, primera, que no saps cap a on vas, perquè tot allò tremola i ha de ser esgarrifós, vull dir, i l'altra és que si estàs d'un quart, un cinquè o un segon pis i t'agafa en X segons, tu no tens temps de sortir de l'edifici. De fet, el que diuen, tot el que és les forces de seguretat, és que davant d'un risc sísmic d'aquestes característiques, si no pots sortir, el que has de fer és quedar-te prop d'una paret mestra o d'un pilar. Sí, d'un llindar o el llindar de les estructures que hi ha i tota la història, però de la manera que s'han plegat, és impossible. Allí no sé si allò, perquè una cosa que et quedis al mig d'un llindar, però si el llindar s'agita i et cau damunt el que ve d'atrás, doncs és evident que tu t'has quedat allí dintre tancat. Parlaves del contacte entre la placa del Carib i la placa de Sud-amèrica. Del nord d'Àfrica, del nord d'Amèrica Central. Llavors, el fet d'estos moviments entre masses de terra. Molt bé. Com pot repercutir en la resta del món? De cap de les maneres. Així s'ha comprovat, perquè hem tingut un terratrèmol al Japó, un altre allà a la zona de Califòrnia de 5 i pico. Són coses totalment independents. No hi ha efecte mariposa? No, perquè, a veure, està tan lluny els punts de referència que cada un funciona en base a una estructura tectònica. Tectònica vol dir de com se maneja i com se deixa de manejar. I a partir d'aquí no tenen res a veure una cosa amb l'altra. La casualitat, diguem-hi que sí que marca això, perquè després han sortit mapes del que és tot el Pacífic. Al Pacífic hi ha tota una orla externa, diguem-hi, que és la orla del Japó, Indonèsia, les illes, diguem-hi, del sud d'Austràlia, i després tots els Andes, totes les Rocalloses i tot això, les Kurils, també dalt a Alaska i tot això. Claro, això és tot un circuit, diguem-hi, que es maneja, però que té la seva independència. No està el Japó lligat en el que seria Califòrnia, per exemple. Són distàncies tan grans que no podem, de moment, lligar-ho. Com tampoc no sabem... Important el que estàs dient ara. És a dir, no podem saber mai, és a dir, podem mesurar els esforços que hi ha, no els podem quantificar, els podem valorar, no els podem quantificar. Al no poder quantificar, tampoc no pots valorar quan i quan no se trencarà. En conseqüència, no sabem pràcticament res d'un terratrèmol. Sabem que es pot produir un gran terratrèmol. Per exemple, el gran terratrèmol a San Francisco, que va haver a principis del segle, s'està esperant contínuament un gran terratrèmol associat a la falla de Sant Andrés, que es diuen, i quan serà aquesta falla? No ho sabem, però sí que està. És a dir, els esforços contínuament se van acumulant. Això es maneja, són masses de grans volúmens, diguem-hi, de terra i una densitat extraordinària que, d'alguna manera, se van acumulant. I aquests esforços no tenen per què trencar-se. Se poden trencar suaument, marcaran sismes de magnitud 2 o 3, la qual cosa un humà no se n'entera si no el té baix als peus. L'altra és que això, una cosa és la magnitud, és a dir, l'energia que llibera, i l'altra és la intensitat, que és les afeccions als béns humans, i a tu mateixa, entre altres coses. Llavors, la intensitat, per exemple, de Castor, del 4,2 o 4,3 que va haver a Castor, la intensitat que va arribar a les cases del Canal, la Ràpita, Benicarló, Vinaròs, va ser com a molt de 3. Este 3
per a tindre una imatge és quan tu estàs a casa tranquil·lament i abans els vidres de les finestres no estaven tan ajustats i es manejaven, quan passava un camió de gran tonatge feien triqui, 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 triqui. Això seria una intensitat de 3. A partir d'aquí tot el més ja comença que les làmpades se menegen, els armaris cauen, m'entens? I a partir d'aquesta cosa la intensitat va, fatal. I en aquest cas, fixa't tu que la intensitat, que són sobretot les ones Love i Rayleigh, que són les que deformen totalment la Terra superficialment, doncs pleguen els edificis si no estan adequats a la normativa sismoresistent del municipi o de la zona o del país, no? Perquè, per exemple... estem parlant d'un país. Aquí està el problema. També estem parlant amb unes deficiències econòmiques molt importants. Sí, perquè podrien tindre molt poques deficiències, al contrari, anar sobrats d'energia en base als recursos energètics que tenen, i això els hi permetria el mateix que el Japó. El Japó té unes fonts d'aportació econòmica i després de seguretat, perquè saben que estan en una zona de subducció, vull dir, com Xile. Xile està al revés. Clar, però no podem posar al mateix nivell Japó que Xile o Venezuela. O Turquia, que, mira, posant la mà per detrás se va arreglar d'una altra manera, no? Llavors han de rodar caps d'alguna forma, no? I aquest és el gran problema. Ja ho veurem. Bueno, a casa nostra, també per a tranquil·litzar a l'oient, no som una zona sísmicament activa. Llavors, nosaltres, per exemple, com a grup de recerca, tenim el llibre de volcans i terratrèmols al sud de Catalunya, on analitzem tots els volcans, un vulcanisme de fa més de 200 milions d'anys, la qual cosa podem estar tranquils, no? I tenim uns 70 afloraments de roques volcàniques, entre la zona del Port i Cardó i tot allò. Però de la manera que ho expliques, això no és perillós? No és perillós, això ja ha passat, ja ha passat. Ara el que sí que tenim són falles que són mínimament actives, no? Per exemple, la falla del Port, la falla del Montsià, la falla del Pla del Burgà, hi ha una sèrie de falles. Davant de totes les catàstrofes a les que estem assistint a nivell mundial, dic que existeixen unes falles, per petites que siguen, ja es crea certa alarma social. Sí que m'agradaria que diguessis exactament aquestes falles d'aquí fins aquí, perquè si no es podem... Doncs mira, la de falla del Port va de Xerta a la Sénia. I quina preocupació pot tindre la societat al respecte? Poca en el sentit que els càlculs que tenim fets i surten publicats al llibre de volcans i terratrèmols al sud de Catalunya són de l'ordre de més de 300.000 anys. Són molts anys. 300.000 anys. Són una eternitat per a l'espècie humana, som una eternitat. Després també jo suposo que ha d'haver alguna manera, això és una pregunta que es fa jo crec que el 99% de la societat, no avisen. Els terratrèmols no avisen, no hi ha cap tipus d'input que pugui fer. I qualsevol avís és a tan curt termini que tu, una població gran o important o el que sigui, o territorial, no saps on posar-la. No avisen? No hi ha cap... No hi ha cap evidència. Això no treu que allò pugui haver 4 o 6 mesos abans o el que sigui, o no, ni això tampoc, allò peta, perquè és que són dos grans masses de terra que estan en una tensió. Jo això ho explico agafant a 2 persones agafant-nos de la mà. Llavors, dic al públic, per exemple, quan faig alguna conferència, no? Ara, vosaltres, què penseu? Que aquestes 2 persones, ella i jo, estem fent molta força o com ho veieu? Un diu, sí, esteu fent molta força. Jo dic, l'altre, no, és a dir, no queda clar si fem força. I quan mos soltarem? No ho sap ningú. Quan mos soltarem? I 2, què mos soltarem? Suaument o bruscament? Bruscament, i llavors els dits te vibren. I això és el rebot elàstic que fa un terratrèmol. I aquest rebot elàstic és el que després comporta la destrucció de l'entorn, la destrucció de totes les construccions rígides, i no rígides, perquè la Terra també és rígida i es trenca i fa saltos d'1 metre, 2 metres de falla i coses d'aquest tipus, però això passa a les zones sísmicament, diríem, actives. Com a molt, hauríem d'anar a la Cerdanya per a tindre ja una certa preocupació al tema. Allà hi ha sismes més importants, però el litoral mediterrani, en principi, no hem de tindre una
això no treu que jo digui això ara i demà pugui passar una altra cosa, perquè sabem que davant de Castor coneixem que hi ha unes tensions acumulades, perquè trobem, quan analitzem els pous de petroli, trobem que el pou de petroli no és recte, fa un 4. Sí. Llavors, estos registres de que fa un 4 t'està dient que aquí hi ha algo que s'ha trencat. Álvaro, d'acord que no se pot prevenir, però una vegada ja han passat estos 2 sismes, podria haver un tercer? Jo crec que llavors el que hi ha són moltes rèpliques. Llavors ja serien rèpliques. Ja seria anar a matxacar, sí, podria ser. Igual que hi ha hagut estos 2 tan seguits, perfectament podrien haver-ne d'altres. Perquè d'alguna manera aquestes plaques han quedat com a tocades ara, no? Bueno, han alliberat les seues tensions. Han alliberat les seues tensions. O sigui, i això, aquestes tensions s'alliberen en punts concrets. Això no vol dir que a 50 quilòmetres o a 100 quilòmetres pugui haver encara tensions que alliberaran, no sabem quan, no ho sabem. No, perquè si no les podem medir, o sigui, podem intuir que hi ha unes tensions, però no podem quantificar-la, aquesta tensió, entens? Al no poder-la quantificar, encara que la quantifiquéssim, tampoc no sabríem en quin moment s'alliberarà. En el moment actual en el que ens trobem, on sobretot tota la vessant científica avança a tal velocitat que sembla que conviure en aquesta incertesa de no saber, això a la comunitat científica els deu portar de cap, no? Sí, però avui per avui ni estadísticament pots fer una afirmació. El gran problema és que si tu dius la setmana que ve hi haurà un terratrèmol de 7 o de 8, jo crec, per dir alguna cosa, no? Sí. Què fas a la població? Els avises? No els avises? Ha passat en els tsunamis, per exemple, en los tornados, per exemple, allà al Caribe, també, no? A Orlando, per exemple, on la gent, clar, se n'ha d'anar i ha d'abandonar casa seva perquè hi haurà inundacions. I si no hi ha inundacions, què fas? Llavors, entre el pillatge, els que s'han quedat, no sé què, ara ja ho han vist aquí a Venezuela, pillatge, perquè ha caigut un edifici que era un supermercat o el que sigui. Clar, això és que és l'etern problema. Llavors, qui abandona casa? Aquell que diu, no, jo me'n vaig, però per què? Me'n vaig perquè no tinc res. O, ostres, com més que me'n vaig i me quedo aquí, me deixo els mobles, me deixo això, me deixo allò, jo què sé, per dir alguna cosa, no? Que no, que és així. I este és el gran problema, perquè si tu te'n vas i qui ha decidit de dir anem-on tots, i després resulta que no, ja pots plegar perquè te fusellaran, com aquell que diu públicament, no? Però de totes maneres, ara ja arribem al final de l'entrevista, però és que aquí el que es posa, com sempre, quan hi ha una catàstrofe tan descomunal, el que es posa en evidència és totes les falles, i mai millor dit, que existeixen en el món, en la societat i entre les persones. Perquè avisar per prevenir i que no passés res, mira, fins a cert punt s'ha fet per a bé, però que passi alguna cosa així i que part de la societat comenci a fer coses com les que estem parlant de pillatge, també m'ho hem d'anar encara més atràs i hem de dir perquè hi ha gent que necessita fer pillatge, perquè ningú que estigui bé ni més o menys ho farà. Tot això posa blanc sobre negre. Diana, qualsevol projecció o previsió, mira el temps. Si tu fas previsió per aquest cap de setmana, plourà al Pirineu, ja tens a tota la secció turística preocupada perquè perdran no sé quants de sous o visites. Que dius, ojo, que ara fa 4 dies se va tallar l'autopista, no perquè aquest any hi haurà unes pluges d'inundacions, no sé què, no sé quantes, home, no n'hi ha per a tant, no sé què. Bueno, en resumen, és a dir, no estem mai contents, unes vegades perquè fem massa previsió, les altres perquè no fem la que ha de fer o no ho encertes i això me'l lio. Ara imagina't un terratrèmol que et digui, a veure, 3 milions de persones que surtin d'aquí perquè això hi haurà una catàstrofe. Si no es produís allò, és que 3 milions de persones no et votaran. És que clar, aquí ja entrem entre l'ètica, per parlar d'ètica i moral. Exactament, sí senyora.
Álvaro Arasa, geòleg, doctor en geologia, com sempre, un plaer que vingués al programa. A Garatos, gràcies, bon dia. I seguirem de prop tot el que pugues anar tu explicant, ja sigui per xarxes o si hi ha alguna novetat, o pots aportar, com sempre, la teva valuosa informació. Perfecte, gràcies.